Si ets estudiant de llengua, literatura o educació. Si t'agraden les llengües romàniques. Si t'interessa l'aranès. Als serveis lingüístics t'oferim cursos presencials d'aranès. Curs d'aranès de nivell A1, Facultat de Filologia i Comunicació, del 9 d'octubre al 20 de desembre de 2023, dilluns i dimecres, de 17:30 a 19:30. Curs d'aranès de nivell B1, Facultat de Filologia i Comunicació, del 26 d'octubre a l'1 de febrer de 2024, dimarts i dijous, de 17:30 a 19:30. Quan arriba a Barcelona, a la universitat, veig que hi havia un curs d'aranès de A1 i anava de cap, perquè m'agradava molt l'aranès, la llengua occitana en general, i dempius també hi era dus, i ara començaré el B1, i realment hi ha uns professors immillorables, és un curs que recomano moltíssim, si t'agrada l'aranès o la llengua occitana en general, elu perquè que hi tu. Vos emori a tutti i a totes en les classes d'aranès que començaran ben leu, seré jo la vostra professora, soc pla contenta de poder ensenyar aranès en la meva llengua mairau a escolars de Barcelona. Apreneram, cantaram, coneixeram històries, legendes i serem capaços de promoure i ensenyar l'aranès des de Barcelona. Enquialeu a tutti i a totes. Vos hi demoram. T'hi esperem.